Urbanisme, procediment de concurs per a l'adjudicació per gestió indirecta del programa d'actuació integrada de unitat d'actuació UA El Lobo, declaració de desistiment i arxiu de les actuacions. Bé, si la regidora d'Urbanisme es fa un resum. Bé, aquest tema és un tema que tots els grups hem vist, que ha passat per, a més, per la comissió específica que hi havia quan es va presentar este PAI, la unitat d'actuació del Lobo, i que, bueno, pues, vistes la presentació de les instàncies que s'han presentat, dels projectes i de les carències que adolescia, pues, al final la comissió en qüestió va decidir que anàvem a declarar desert perquè no reunia totes les condicions que posava el PLEC o les bases específiques que comportava el PAI. Molt bé, si algun grup vol fer alguna intervenció, sometem a votació. Per tant, vots a favor de la proposta?